Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest homenatge a Josep Fontana, que ens va deixar fa molt poc, que organitza la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és una filial de l'Institut, i alhora també el Centre d'Història Contemporània de Catalunya. Són ja diversos els actes conjunts que, com que el president Jaume Sobreguers presideix les dues societats, doncs amb molt bon encert sap allò de que fer les coses conjuntament hi ha més possibilitats de fer més coses i de fer-les ben fetes, com totes les activitats que es fan aquí. Josep Fontana ens va deixar fa poc, deia, és reconegut per tothom, jo diria, un dels historiadors que més petja ha deixat a casa nostra, malgrat que, doncs, potser ja aquí el veu d'alguna altra manera. Tinc aquí un retall d'un article publicat al Mundo fa dos dies que parlava del nacionalcomunisme romàntic de Josep Fontana. Bé, no sé si és un nacionalcomunisme romàntic la seva tasca d'historiador, però és una manera fàcil de qualificar com també el mateix autor, que és historiador ell mateix, de l'École des Hautes Études en Sciences Sociales de París, parla del neoromanticisme patriòtic conservador de Ferran Soldevila, etc. També esmenta Antoni Rovira i Virgili i Jaume Sobreguers. No cal anar més enllà, jo no en sé gairebé res de Josep Fontana. En un text que va sortir també a la premsa arran de la seva mort, em lamentava de no haver-lo tingut com a membre de l'Institut. I feia alguna aportació. Avui puc explicar alguna cosa més. Per exemple, quan presidia l'Institut d'Estudis Catalans el doctor Alsina Bofill, estic parlant dels anys 70, l'Institut va veure, el president llavors, va veure que el nombre de membres de les seccions, que estava fixat per estatuts en 12 membres, era molt limitat i que segurament calia ampliar el nombre de membres de cada una de les seccions de l'Institut. Per no alterar llavors els estatuts, cosa que es va fer més tard, es va decidir, l'equip presidencial de llavors, crear la figura d'agregat. Els agregats ho van ser durant uns anys, després van acabar passant a membres, excepte un o dos que van morir doncs, amb aquest interregne. Però la idea era aquesta, no? que de moment entressin com un afegitor que es podia fer al reglament i finalment fossin membres. Fa 40 anys, el maig del 78, el president envià a tota una sèrie de possibles candidats a ser agregats a l'Institut una carta invitant-los a que, si volien, podien incorporar-se a l'Institut. Tots ells van contestar, excepte Josep Fontana. I això va ser considerat doncs, com una falta de respecte per qui llavors rebia les cartes dient sí, sí, amb molt de gust, voldria ser membre de l'Institut. Molts anys després, 15 anys després, es va descobrir en els papers que se servaven de la secretaria de l'Institut una carta, tinc una còpia aquí, datada el 18 de maig del 78, de Josep Fontana, dirigida al senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, que deia: havent estat informat pel professor Taradell, secretari de la secció històrica arqueològica, que aquesta secció podria proposar-me com a candidat al nomenament de membre agregat de l'Institut, em plau de fer constar que, en el cas que la votació del ple em fos favorable, em comprometo a acceptar aquest nomenament. És a dir, no és que en Josep Fontana no hagués contestat, és que la seva carta es va perdre o, en fi, va desaparèixer i no va haver-hi constància fins al cap de 15 anys, del 92, per tant, 14 anys després, de que efectivament hagués estat, tal com deia, molt honorat en ser nomenat membre agregat. En aquella data, el president era el doctor Giral, el president
de l'Institut i va lliurar la còpia de la carta descoberta entre els papers del secretari general de llavors, la va lliurar al president de la secció històrico-arqueològica, que era qui eventualment havia de decidir si feia o no feia membre a Josep Fontana. A partir d'aquí jo ja no tinc més informació, però el cert és que no va ser escollit membre, no sé si es va proposar la seva incorporació o no, però això em lamentava jo amb aquell recull, amb aquell article petit que vaig fer, dient que hagués estat un molt bon membre de l'Institut. De fet, i això també ho explicava, quan se li va demanar des de l'Institut que participés en congressos, en publicacions, en actes diferents, ho va fer molt de gust i, a més, amb aportacions importants. Recordo, específicament, no pas l'única, però recordo aquell simposi que va aixecar pols, com moltes altres coses, d'Espanya contra Catalunya, que ell va fer una aportació important. Doncs bé, res més, només em resta explicar que segurament, si no l'últim, possiblement l'últim o el penúltim text que va escriure Josep Fontana va ser el pròleg d'un llibre d'Eva Serra que ens va deixar també, membre de l'Institut, ens va deixar molt pocs dies després, que l'Institut col·labora amb Eumo Editorial en la publicació d'aquest llibre, que és La formació de la Catalunya moderna. Naturalment, l'Eva Serra era també una d'aquestes historiadores molt fermes, tant pels coneixements històrics com pel seu patriotisme, i estem delerosos de veure el llibre publicat amb el pròleg de Fontana, que l'editor, si no m'equivoco, és en Joaquim Albareda, que el tenim aquí també. Res més, jo el que faré serà donar la paraula, bé, amb un matís, donaré la paraula, però no la prendrà o la prendrà molt poc, en Jaume Sobrequés, que és, com he dit abans, president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics i director del Centre d'Història Contemporània, perquè té una dificultat en parlar i passarà, em penso, el text que ell ha escrit el passarà pel que pugui llegir en Toni Dalmau, que és membre de la Junta de la Societat i que el tenim aquí. Si vols dir alguna cosa. En Toni, ets la meva veu. Honorable senyor Pere Aragonès, vicepresident de la Generalitat i conseller d'Economia, il·lustríssim senyor Joan Domènech Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de la Junta Directiva de la Societat Catalana d'Estudis Històrics i socis, companys i companyes del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, senyors i senyores. Poques hores abans de l'inici del simposi Espanya contra Catalunya, 12 i 14 de desembre de 2013, organitzat pel Centre d'Història Contemporània del Departament de Presidència, l'historiador Josep Fontana afirmava: «Des de la meva perspectiva, a partir de 1714 s'inicia un procés repressiu, històric i cultural contra Catalunya». El mateix dia que començava el simposi, Josep Fontana publicava un suggerent i revelador article a El Periódico, Els desvaris de la raó, en el qual contestava amb gran fermesa alguns dels atacs rebuts arran de l'anunci de la seva lliçó inaugural del simposi i comentava alguns articles i manifestacions que havia fet en relació amb el capteniment polític del Partit Popular. Després de reconèixer que potser s'havia excedit en titular un article seu, La deriva nazi del Partit Popular, afirmava: «Però vist el que estem veient avui en matèries de drets i llibertats, no estic segur que no valgui la pena reprendre l'adjectiu». D'altra banda, com a resultat de la seva afirmació que l'anàlisi històrica ens diu que els processos d'independència acostumen a anar precedits d'una guerra, Fontana va ser acusat d'estar incitant una lluita armada. El mateix Fontana sintetitzava els desvaris de la raó que van contribuir a fer que acceptés impartir la llibertat al Parlament inaugural del simposi. «A mi m'ha tocat», deia, «sense haver obert encara la boca,
que el ministre d'Afers Exteriors em desqualifiqués de pseudohistoriador. Ignoro qui li ha atribuït competències en aquest terreny. Que a la Razón afirmin que m'estic preparant per anar a les barricades i que la senyora Rosa Díez doni per segura la meva voluntat d'exterminar-la. Acabava amb una constatació evident. Els demanaria els uns i els altres que esperin que hagi exposat els meus arguments. La croada contra el simposi contra Fontana tingué una violència extrema. El diputat del Partit Popular, Rafael López, l'acusà de practicar un marxisme a la soviètica i el ministre d'Afers Exteriors, José María García Margallo, com hem vist, el qualificà de pseudohistoriador nacionalista excluyente. La crítica va tenir també un front universitari. Antonio Elorza, historiador nacionalista radical espanyol, parlà de Fontana com un aberzale i va afegir con el maniqueísmo practicado sin fisuras basta para el objetivo de homogeneización independentista. La rèplica de Fontana va ser un article, La pràctica de l'inquisidor. És significatiu constatar com els ulls dels espanyolistes més conspicus, adoctrinant-se d'universitaris, Fontana apareixia com un independentista partidari de votar sí en un referèndum d'autodeterminació. Això afectava a àdhuc els amics, col·legues i admiradors de Fontana. En una carta abierta a Josep Fontana, El País de Aragón, del desembre de 2013, l'historiador aragonès Eloy Fernández Clemente, catedràtic emèrit d'Història Econòmica de la Universitat de Saragossa, intentava un exercici eclèctic entre censurar el simposi i salvar-ne la participació de Josep Fontana. Creo que el hecho de que un historiador de tu talla fuera invitado a inaugurar ese simposio fue quizá la única excepción en el cúmulo de torpezas que llevaron a celebrarlo. I afegeix, que aceptases no es un crimen, es un error. Tu olfato no pudo ocultarte por donde iban. Després de manifestar No deseo la separación de Cataluña, Fernández fa una dura crítica al govern de la Generalitat, el qual qualifica de molt poc respectable, de demagògic i d'emprar falsedades històriques i econòmiques. Home intel·ligent i moderat, l'autor de la carta arriba a admetre la possibilitat que la consulta tingués un resultat positiu i mai no diu que s'hagués de prohibir. Es limita a situar en aquesta eventualitat al seu admirat i respectat amic, el professor Fontana. Y por cierto, he podido colegir, aunque eres muy prudente, que estarías por la consulta y por el sí. Si así fuere y gana la propuesta, sabes que lloraré de rabia y maldeciré los principales responsables de la mala gestión del tema, pero también que contarás con mi respeto, gratitud y afecto. La denúncia a la Fiscalia contra el contingut, que encara no era conegut, feta pel Partit Popular, UPyD i Ciudadanos, va mereixer la resposta del manifest Història i Debate, coordinat pel professor gallec Carlos Barros. Tenia com a objectiu principal salvar la persona de Josep Fontana i d'altres participants del simposi. La resolució de la Fiscalia, en opinió de Barros, agrede la professionalitat i el bon nom del CHCC, de Josep Fontana y demás participantes en este congreso sobre la conflictividad de las relaciones entre España y Cataluña, tachada por el mismo fiscal de estafa intelectual a fin de satisfacer en algo el fundamentalismo españolista. La sentència, però, va ser absolutòria. Eren, i no fa pas gaire, altres temps. O no? La reflexió final dels signants del manifest era contundent. No exageremos, es la primera vez en 37 años de democracia que unos políticos intentan prohibir y penalizar un congreso académico en España, con el deplorable apoyo de algunos colegas y el silencio cómplice de otros. Fontana, doncs, havia esdevingut el principal referent per a uns i altres. Els que no li perdonaren que un historiador de la seva vàlua hagués apadrinat el simposi
amb la seva excel·lent lliçó inaugural, i els que aprofitaren l'ocasió per posar en relleu el seu indiscutible prestigi internacional i el seu mestratge per a tots els historiadors del país. Acabo amb uns textos altament significatius del pensament historiogràfic i cívic de Josep Fontana. Recuperar avui el marxisme, entès a la manera de Vilar, com a eina crítica per estudiar el món en què vivim i per fer-lo intel·ligible a d'altres, perquè, com va dir Marc Bloch, sense el passat, el present resta incomprensible, no té res a veure amb tornar a cap mena de vulgata. Som en moments en què necessitem recuperar unes eines vàlides per a l'anàlisi crítica del nostre entorn. Perquè aquest món del 2005 no respon a les il·lusions que ens van fer des de 1945, quan la victòria sobre el feixisme, les esperances d'un ràpid alliberament colonial i les perspectives de creixement econòmic que semblaven oferir els avenços tecnològics d'aquells anys, començant per l'energia atòmica, anunciaven un futur de pau i prosperitat que no s'ha realitzat. Vivim en un món més ric i amb tecnologies molt més potents, però en què segueix havent-hi pobresa i injustícia, guerres de dominació absurdes i, per part dels derrotats, un terrorisme cada vegada més salvatge i irracional, com a resposta a la violència salvatge i irracional dels seus opressors. Cada dia hi ha arreu del món desenvolupat més homes i més dones que refusen acceptar aquesta situació i s'oposen puntualment als abusos que perceben. Continua Fontana. Però si aquest renaixement de la consciència cívica que té el seu origen remot en els vells moviments per la pau, en l'actuació dels verds o en les organitzacions de gènere és esperançador, si resulta estimulant veure l'aparició de solidaritats globals que poden treure als carrers de tot el món milions de persones en protesta per qüestions que es produeixen a milers de quilòmetres del lloc on viuen els que es manifesten en favor de les víctimes d'altres races i cultures, no és gens clar que hi hagi cap garantia que aquesta tensió es pugui mantenir i que la protesta contra els abusos puntuals que promouen les mobilitzacions pugui servir de base a un moviment global contra un sistema injust, contra la causa primera dels problemes puntuals que han conduït a despertar les consciències. I un missatge en forma de llegat o de deixa final. En un món tan confús com aquest en què vivim, em sembla que cal recordar als historiadors la seva obligació d'abandonar els terrenys fantasmagòrics i estèrils en què s'han refugiat aquests darrers anys per tornar a ocupar-se d'allò que pugui servir per explicar els problemes essencials dels homes i les dones del nostre temps i que serveixi per ajudar a resoldre'ls. Moltes gràcies per la seva atenció, Jaume Sobrequés i Callicó. Gràcies, Toni. Jo crec que el meu breu discurs en poca teva ha guanyat molt enters. Gràcies. Gràcies, Jaume i Antoni. Té ara la paraula Joaquim Albareda. Endavant. Bona tarda. Josep Fontana ha estat un dels millors historiadors europeus contemporanis. Va seguir els passos dels seus mestres Ferran Soldevila, Jaume Vicenç Vives, Pierre Vilar i Ramon Carande, cosa que no es cansava mai de recordar i, de fet, en molts aspectes ha anat més enllà, tal com testimonia la monumental obra, tant en termes quantitatius com qualitatius, i la seva traducció en diverses llengües. Tot això, evidentment, em guardaria molt de dir-ho davant seu perquè començaria a remugar de forma ostensible, ja que no suportava aquesta mena d'elogis. De Soldevila va aprendre els rudiments essencials de l'ofici d'historiador, aproximar-se als problemes, reflexionar sobre les dades, mesurar els arguments i les paraules, mentre que de Vicenç va heretar una clara consciència que l'ofici d'historiador
comporta una implicació amb els problemes de la societat en què aquest viu. Va adquirir d'ambdós mestres la preocupació per posar al dia la ciència històrica i perquè la història servís al país, lluny d'esdevenir un mer exercici d'erudició acadèmica. Calia renovar la història de Catalunya, desprenent-la de càrregues romàntiques i alhora revisar la interpretació ortodoxa de la història d'Espanya, tal com la qualifica Pere Bosch i Gimpera. Però, a més, com ha escrit Jordi Nadal, un altre gran mestre d'historiadors, l'obra de Fontana es caracteritza per la voluntat de ser útil, d'implicar els mortals en la marxa del món. A una intel·ligència fora del comú hi sumava una capacitat de treball impressionant que li permetia un domini extraordinari de la bibliografia. Però a més, era excepcional també la seva capacitat per analitzar els fets històrics i els fenòmens socials més complexos, sempre amb una gran claretat expositiva, assenyalant les diverses opcions que es plantejaven en una determinada cruïlla històrica i posant atenció als vençuts d'aquell procés. Unes virtuts que desplegava lluny d'academicismes i de torres d'ivori. En la seva formació admetia la influència intel·lectual de Hume, Diderot, Marx, Gramsci, Benjamin i Edward Thompson. Gràcies a aquell ric bagatge, va acostar-se millor que ningú a la història total reivindicada per Pierre Vilar, a qui va conèixer gràcies a Sol de Vila. Va estudiar Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona, on es llicencià en Història el 1956 i llegí la tesi de llicenciatura dirigida per Jaume Vicenç Vives. Alhora, entre el 1951 i el 54, va cursar estudis de filologia, literatura i història catalanes en els Estudis Universitaris Catalans impartits pels professors Ferran Soldevila i Jordi Rubió i Balaguer. Es tractava d'uns cursos clandestins que acostumaven a tenir lloc a casa de Soldevila, on acudia també Ernest Lluch. El curs 1956-57 va ser professor auxiliar a l'Escola of Hispanic Studies de la Universitat de Liverpool, on va establir amistat amb l'historiador John Lynch. I entre el 57 i el 66 va ser ajudant de Jaume Vicenç Vives i de Jordi Nadal a la Facultat de Ciències Econòmiques de la Universitat de Barcelona, tasca que es va veure interrompuda perquè el 1966, l'any de la Caputxinada, va ser represaliat per la seva militància democràtica junt amb d'altres companys. Aleshores, amb algun d'ells, treballà dirigint la versió espanyola de l'enciclopèdia Larousse, on van aprendre, deia Fontana, l'economia de la paraula, és a dir, un estil de redacció clar i concís, sense adjectius i que suavitzés les expressions. El 1968 va reprendre la funció docent a la Universitat Autònoma de Barcelona com a professor agregat. Al cap de dos anys es doctorà sota la direcció de Fabià Estapé, amb la tesi que donà lloc al llibre La quiebra de la monarquia absoluta, l'any 1971, el qual va tenir un impacte extraordinari pel seu caràcter renovador. Tres anys després, el 1974, va guanyar la plaça de catedràtic d'Història Econòmica a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat de València. Eren els anys del desvetllament polític i cultural de finals del franquisme i a València hi va trobar un ambient de gran inquietud intel·lectual i efervescència cultural. I coincidí, altre cop, amb Ernest Lluch, a l'activa Facultat d'Econòmiques, alhora que es relacionà amb Joan Fuster i Vicent Ventura. Tot i que només hi va estar dos anys i mig, van ser intensos i a València Fontana hi va deixar la seva petja. El 1976 retornà a la Universitat Autònoma, a la qual restà fins al 1990. Hi va ocupar els càrrecs de vicerrector i de degà de la Facultat de Lletres. Va dirigir moltes tesis arreu d'Espanya i exercir un gran mestratge tant en el món universitari com entre el professor de batxillerat. Per acotar la meva intervenció, em centraré en tres aspectes fonamentals de la seva activitat intel·lectual, com són la universitat, el seu compromís social com a historiador i la tasca d'editor. En primer lloc, doncs, la universitat. La intensa activitat de Fontana s'insereix en el canvi radical en la concepció de la història que té lloc en el món universitari
a la dècada dels anys 70, de la qual en va ser un dels principals artífexs. A poc a poc quedava enrere el vell academicisme i la visió més tradicional, més tronada de la història. El 1970 apareixia Recerques i el 1976 l'Avenç, sempre amb la participació de Fontana. Des d'aleshores fins avui no ha deixat d'influir de forma decisiva en la historiografia catalana, espanyola i llatinoamericana, fins al punt que, d'una manera o altra, tots els historiadors en som d'autors. Els tres volums publicats en homenatge seu amb motiu de la jubilació, Història i projecte social, reconeixement a una trajectòria, l'any 2004, amb 136 contribucions, en són el millor testimoni. Com també els múltiples reconeixements institucionals i els doctorats honoris causa dels quals es va fer mereixedor. Cridat pel rector Enric Argullol al curs 1990-1991, iniciant la seva etapa a la Universitat Pompeu Fabra, al davant de l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives, del qual va ser director fins al 2002. També va participar activament en la definició dels estudis d'humanitats amb la voluntat de donar-los un enfocament global obert al món. Des del primer moment va concebre l'Institut com un instrument al servei de la universitat i de la societat, seguint el consell de Jaume Vicens Vives. Crear un prestigiós doctorat en història i impulsar la col·lecció d'història Jaume Caresmà, en coedició amb Beumo Editorial, per posar a l'abast del públic obres que no es trobaven amb facilitat. Per exemple, els nou volums de les memòries de Conrad Roure, Recuerdos de mi larga vida, editats per Josep Pic, les bases per la Constitució Regional Catalana, les bases de Manresa, 10 volums d'escrits polítics entre els segles XVII i XIX, els escrits de Jaume Balmes sobre Catalunya, el text de Joaquín del Castillo sobre les bullangues de Barcelona, el text de la Unió Catalanista sobre el problema social, etc. etc. Però també monografies d'aleshores joves historiadors sobre, per exemple, la repressió franquista a la Universitat de Catalunya, de Jaume Claret, el Mirall i el Diari Català, de Josep Pic, o la Junta Revolucionària de Barcelona del 1868, de Maricio Genoé. Disposar d'una biblioteca d'història adequada va ser una de les seves preocupacions permanents al davant de l'Institut. La deixa de la seva excel·lent i selecta biblioteca a la Universitat Pompeu Fabra va constituir un acte generós i de plena coherència amb els objectius formatius i de recerca que perseguia l'Institut. Estem parlant d'uns 50.000 volums pel cap baix, dels quals uns 2.000 aviat seran traslladats de casa seva a la biblioteca, junt amb els altres 30 que ja estan catalogats. Es tracta d'un fons que, a més dels llibres, molt valuosos i sempre triats amb un criteri impecable, es tracta d'un fons que conté valuoses col·leccions de fullets impresos dels segles XVII al XIX, de manuscrits, d'edicions úniques dels filòsofs francesos del XVIII i infinitat d'obres del XIX, sempre de referència o molt difícils de trobar. D'altra banda, la seva dedicació a la docència i als estudiants va ser modèlica, perquè senzillament creia en la seva importància de cara a formar ciutadans crítics i també bons investigadors. Abans que investigador, sóc professor, havia dit moltes vegades. Va ser un gran docent, junt amb altres professors que jo havia tingut, per exemple, a la Universitat Autònoma, com Jaume Torres o com Enric Lluc. Les seves classes traspuaven racionalisme, humanisme, esperit crític. Sempre estava disposat a atendre els estudiants, els rebia pacientment i els suggeria temes que calia investigar, aportant-los pistes concretes per desenvolupar la seva recerca, i els deixava llibres. Tenia un estil suggestiu d'impartir les classes, interpel·lava l'estudiant, el motivava amb explicacions clares i documentades, no exemptes d'ironia. De fet, sempre va mostrar interès per l'ensenyament de la història i amb aquest objectiu va crear fa 28 anys un seminari per als professors d'ensenyament secundari vinculat a l'Institut d'Història que segueix funcionant molt bé i que és admirat en moltes universitats.
En segon lloc, història i compromís. A més de ser un gran historiador, Fontana va destacar pel seu compromís social. Inequívocament, d'esquerres, lluny de tota ortodoxia, sempre crític amb el poder i els polítics i amb un profund catalanisme que no necessitava etiquetes per catalogar-lo. Va preservar sempre un compromís inequívoc amb el país i el món, però alhora amb una història que ajudés a comprendre i explicar els problemes dels éssers humans d'ahir i d'avui. Per això feia seves les paraules de Vilar: no és una ciència freda el que volem. I subscrivia el seu lema de pensar històricament. Com ha explicat bé Pedro Ruiz Torres, en el cas de Fontana no es tracta de la mena de compromís social de l'historiador que utilitza el passat com a arma en els conflictes del present i posa la història al servei d'una ideologia o d'una opció política. Diu Pedro Ruiz, aquest compromís amb l'ofici, talment com un bon artesà, el porta a sentir-se satisfet del treball ben fet, però mai d'un mateix, i converteix l'ofici d'historiador en un aprenentatge constant. Un compromís en el qual el dubte i la insatisfacció són presents de manera continuada, ben lluny, en definitiva, de l'autosuficiència i del dogmatisme. Ruiz conclou la seva fina anàlisi qüestionant la qualificació de Fontana com a historiador marxista en el sentit que solem donar a aquesta codificació. Perquè per a Josep Fontana, la teoria de la història no era altra cosa que el pensament de què se servia l'historiador per orientar el seu treball estretament unit a les idees socials subjacents, és a dir, al projecte social de futur en el qual inscriu la seva tasca. Per aquest motiu, Fontana va mantenir especialment bona relació amb historiadors d'esquerres que eren crítics amb el socialisme real: el cubà Manuel Moreno Freginals, el veneçolà Germán Carrera Damas, el britànic Edward Palmer Thompson, l'alemany Manfred Kossok i el txec Bohumil Badura. Ara bé, com entenia Fontana la complexa i polèmica qüestió de l'objectivitat de l'historiador, de la qual s'omplen tant la boca, no casualment, els historiadors més conservadors? Al seu parer, l'historiador havia d'adoptar, i ho cito literalment en castellà en una entrevista que li van fer, una posició en política que no tiene que ver con los partidos, sino con una toma de conciencia del pasado. La idea de objetividad en la ciencia no existe. Lo necesario es tener un compromiso con la verdad, pero hablando de seres humanos no existe la imparcialidad. El compromiso es tratar de averiguar y edificar los hechos mediante la mayor cantidad de pruebas posibles. Por mi parte, creo que uno tiene la obligación de dejar en claro cuál es su postura, sobre todo cuando es docente. Las opciones éticas comienzan en el momento en el que seleccionas lo que merece la pena contarse, pues eso ya es una opción. Las pruebas para demostrar las afirmaciones, base de la revolució científica. Vet aquí l'essencial que sovint obliden tants historiadors que es proclamen neutrals, entre cometes. D'acord amb aquesta premissa, escriure llibres era, per Fontana, deia, la meva manera d'expressar el que sento i penso, perquè són la meva manera de lluitar per fer més entenedor el món i ajudar a canviar-lo en la modesta mesura que Marc Bloch opinava que ho pot fer un historiador, és a dir, introduir un gra de llevat en la mentalitat comuna, donar-se una oportunitat de modificar-la una mica i, com a conseqüència d'això, d'inclinar d'alguna manera el curs dels esdeveniments que estan regits en darrera instància per la psicologia dels homes. Des d'aquest pressupòsit, Fontana acceptava les crítiques que se li poguessin adreçar a la seva concepció de la història, que entenia que eren resultat de la sintonia que el crític pogués tenir o no amb la seva manera d'entendre el món. D'altra banda, en els darrers anys, les seves obres van dedicar cada cop més atenció a la política. La seva capacitat per analitzar els grans problemes del món li va permetre fer una anàlisi molt fina sobre els límits de la representativitat política en la democràcia actual en el 53 Congrés de la Comissió Internacional per l'Estudi de la Història i de les
institucions representatives i parlamentàries el 2003, que es va celebrar al Museu d'Història de Catalunya, anticipant en aquest text, en certa manera, hi ha la crítica al paper galdós que han fet durant la crisi econòmica les institucions polítiques. I a l'hora d'analitzar la regressió que posà fi al període de benestar social entre 1945 i 1975, sostenia que aquestes no van néixer de causes econòmiques, de la dinàmica dels mercats, sinó de causes polítiques. Les explicacions, per tant, concluïa, s'han de cercar en el terreny del poder, començant per la privatització de la política que ha posat les institucions de govern en mans dels interessos empresarials i bancaris. Però per comprendre la naturalesa d'aquests canvis, sostenia, seguint els plantejaments de Walter Benjamin, que necessitem una visió alliberada de la noció de progrés. Deia, en la tasca comuna per cartografiar el panorama del món en què vivim, per trobar camins cap al futur que ens retornin l'esperança, als historiadors ens toca ara revisar la visió establerta en què es basava el vell relat sobre l'avenç imparable del progrés social per reinterpretar-lo com una lluita entorn de la llibertat i la igualtat que s'ha de desenvolupar de manera incerta, amb victòries parcials i una llarga derrota final que amenaça el nostre futur. Compromís també amb el seu país, com testimonia el llibre La formació d'una identitat, una història de Catalunya, on explica millor que ningú les claus per entendre els fonaments de la Catalunya contemporània i com s'ha forjat la identitat dels catalans al llarg de la història. Una síntesi brillant i una interpretació compacta on la política, principal protagonista altre cop en el relat, l'economia i la societat apareixen sempre entrellaçades en la línia de la història total que va formular Pierre Vilar. No disposàvem d'una eina interpretativa semblant des de Notícia de Catalunya, de Jaume Vicenç Vives, del 1954. Fontana volia trobar explicacions al fet que avui siguem, deia, un poble amb un fort sentit d'identitat, de pertinença a un col·lectiu que comparteix majoritàriament, a més de llengua i cultura, unes formes d'entendre la societat i el món. En ell, interpreta els trets identitaris dels catalans com a resultat d'una combinació de factors fruit d'una llarga existència compartida i no pas com un producte de la terra o de la sang. Unes lleis pròpies assumides per la col·lectivitat, les constitucions. Uns trets culturals en el sentit més ampli. Una economia especialitzada i en desenvolupament que culminà amb la industrialització, la qual alhora accentuà el caràcter diferencial dels catalans dins d'Espanya. Una societat vigorosa i prou oberta, malgrat els conflictes socials i polítics. Es tracta, per tant, d'una diagnosi ben allunyada d'una explicació de la formació de la identitat basada en trets ètnics o essencialistes en clau romàntica. Almenys dos treballs previs es troben a la base d'aquesta visió renovadora de la història de Catalunya. L'article de Fontana sobre el comerç exterior de Barcelona a la segona meitat del segle XVII, publicat el 1955, en què revisava la suposada decadència econòmica de Catalunya i, en segon lloc, la seva suggestiva reflexió sobre les Constitucions de Catalunya de l'any 2001, fruit de la col·laboració amb Eva Serra, a qui també hem perdut aquest estiu. Avui, molts historiadors hem transitat per aquest camí gràcies als treballs capdavanters d'Eva Serra i de Fontana, que nedaven a contracorrent de la moda que cantava les excel·lències de la modernitat, de l'absolutisme i de l'unitarisme borbònics, enfront d'un quadre institucional català suposadament medieval, tronat i corrupte. Ben al contrari. Eva Serra i Fontana van demostrar que les Constitucions emparaven beneficis socials enfront d'una monarquia atrapada en la dinàmica imperial, els enormes ingressos de la qual eren devorats per les constants despeses militars i, encara més, van assenyalar que el sistema institucional català va evolucionar en les convocatòries de Corts dels anys 1701 i 1705 en sentit favorable a l'imperi de la llei, de control del poder dels ministres reals i de garantia de certes llibertats bàsiques dels individus en aquella societat de l'antic règim.
conclou la formació d'una identitat que al llarg dels 300 últims anys d'història, amb tres guerres perdudes pel mig, 1652, 1714, 1939, i les repressions consegüents, per dessota dels esdeveniments ha circulat un corrent poderós i profund de consciència col·lectiva que ha permès preservar la identitat i la llengua dels catalans contra tot intent de negar-les. Són, ni més ni menys, deia, les profundes arrels que ens lliguen a tots i a cada un de nosaltres a la sort del nostre poble. El perfil intel·lectual de Fontana restaria incomplet si no féssim esment, en tercer lloc, a la seva importantíssima tasca editorial. Fill d'un llibreter de vell, primer al carrer de la Palla, el 1930, i després al carrer dels Boters, el 1934, llibreria que va ser afectada pel bombardeig franquista del 1939, va esdevenir un expert bibliògraf i bibliòfil. Li agradaven els llibres prohibits, perquè afirmava, en un acte de memòria de Josep Maria Pons i Guri, eren els que mostraven els camins del futur. Sostenia que les obres més importants de tots els temps es trobaven a l'índex Librorum Prohibitorum del Vaticà, almenys vigent fins al 1966, que prohibia la lectura, sota pena d'excomunicació, d'Erasme, de Montaigne, de Diderot, de Hume, de Balzac, de Sartre, d'Espinosa, de Tom Paine, l'Enciclopèdia, entre altres obres. Podeu utilitzar-lo, aquest índex, per tant, aconsellava com una guia de lectures necessàries. En privat, a més, es vantava que en l'índex de llibres prohibits de l'Opus Dei, ell hi tenia 9 títols, amb graus diversos d'interdicció, que era màxima en el cas de les seves reflexions sobre la funció de la història. Els llibres La història, Història, Anàlisis del passat i projecte social, Introducció a la història, tenien màxima, prohibició, seguida després de Europa ante el espejo, La crisi de l'antiguo règimen, La història després de la fi de la història i La quiebra de la monarquia absoluta. Això sí, La Hacienda i la Història d'Espanya, un títol que no induïa precisament a tentacions, podia ser llegida amb permís del director espiritual. Aquest se salvava. Bé, com sabem, va tenir un paper destacat a l'editorial Ariel, finals dels 60. El 1976 naixia Crítica, fundada per Gonzalo Pontón, amb Fontana, Manuel Sacristán, Xavier Folch, que és aquí, Francisco Rico, etc., que ha posat a l'abast del públic les millors obres que s'han escrit en el món occidental sobre història, pensament, literatura i ciència. Fontana ha estat director de col·leccions de Crítica fins a l'últim moment de la seva vida, en els darrers temps, al costat de Carme Esteban. Bregat en l'ofici d'editor, era conscient que calia treure bons llibres, però que fossin capaços de captar l'atenció del lector, que fossin de bon llegir. Editar llibres que es venguin és gairebé un miracle, havia escrit. Un bon exponent de les seves iniciatives editorials és l'esplèndida Història Universal Planeta, que va dirigir, així com la Història d'Espanya, que dirigia amb Ramon Villares, una obra que sorgia a proposta del president Pasqual Maragall amb l'objectiu d'oferir una visió plural d'Espanya. A més d'editor comercial, va ser impulsor d'edicions institucionals que ell considerava que era imprescindible que estiguessin a l'abast del públic, com les Constitucions de Catalunya, les Memòries Polítiques i Econòmiques d'Eugenio Larruga, les Memòries Històriques sobre la Marina, Comercio i Artes de l'antigua ciutat de Barcelona, d'Antoni de Campmany, segons ell, la més important obra històrica que mai hagi escrit un català, o que mai s'hagi escrit sobre Catalunya. És un gran llibre d'història a escala dels millors d'Europa dels seus temps. I en la iniciativa de l'edició d'aquest llibre va comptar amb el suport d'Ernest Lluch. I acabo. En un dels millors articles que han aparegut amb motiu de la mort de Josep Fontana, el periodista Ignasi Aragay ha escrit amb paraules precises que alhora donen testimoni de l'impacte social de l'historiador, de l'impacte que té en la societat i de la seva autoritat moral. Ha escrit que Fontana
ha sigut i seguirà sent un referent. La seva mirada era global. Llegia i escrivia des d'aquí, però tenia tot el món al cap. Són molts els que li deuen molt. En realitat, tots li devem molt. Va ser també i sobretot una excel·lent persona, sempre disposada a ajudar els altres, generosa i propera. El seu missatge, lúcid i optimista, ens acompanyarà sempre. Necessitem una història que ens ajudi a interpretar els problemes col·lectius dels homes i les dones per entendre el món i ajudar a canviar-lo. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És ara el torn de Borja Riquer. Endavant. Moltes gràcies. Honorable vicepresident, il·lustre president, amics, amb aquest acte organitzat per la Societat Catalana d'Estudis Històrics es vol retre homenatge a la figura i l'obra de l'historiador Josep Fontana. De tota manera, permeteu-me que consideri que l'acte té, en certa mesura, un caràcter de reparació. El mateix president de l'Institut d'Estudis Catalans, en un valent article publicat al diari Ara fa unes setmanes, reconeixia la injustícia que havia significat l'exclusió o marginació de Fontana respecte d'aquesta institució. No deixa de ser força curiós el que ha passat amb Fontana. Realment han estat ben poques les institucions catalanes que mentre ell vivia van reconèixer explícitament el molt transcendents que eren les seves aportacions a la historiografia catalana i mundial. Ni l'Institut d'Estudis Catalans, ni l'Acadèmia de Bones Lletres, ni alguns centres universitaris de prestigi ho van fer. A la Universitat Autònoma, centre al qual havia estat vinculat força temps, ara fa 8 anys, alguns van impedir que Fontana fos nomenat doctor honoris causa, com també ho van fer amb una altra gran personalitat de la nostra historiografia, en Jordi Nadal, per vergonya d'aquest centre, que és el meu. Per 2 cops, Josep Fontana va arribar a la votació final del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i en cap de les 2 ocasions el va guanyar. Per què? Penso que no han estat només les típiques enveges gremials. El refús de Fontana era, sobretot, fruit del sectarisme ideològic, perquè era un home inequívocament d'esquerres, marxista, un militant comunista de quan això suposava un risc veritable i un home compromès amb nombroses causes socials i polítiques. I a sobre, tenia més sensibilitat nacional que molts de que es presentaven com més patriotes que ningú. Però, en fi, deixem aquesta qüestió, però no deixa de ser ben trist que bona part de les principals institucions acadèmiques del nostre país, una terra que no està precisament sobrada de científics de talla internacional, neguessin per motius polítics el seu reconeixement al més destacat historiador contemporani de les darreres dècades, un dels pocs que havia assolit una autèntica projecció mundial. Agraeixo molt a l'amic Jaume Sobrequís que em demanés d'intervenir en aquest primer acte d'homenatge que se li ret a Catalunya. Ho agraeixo perquè jo estic en deute amb Josep Fontana. Ell va tenir una gran influència a la meva formació, donat que al seu costat jo vaig aprendre molt més que a les aules de la Universitat de Barcelona. Ha estat un privilegi haver-lo conegut ara fa més de 53 anys, juntament amb un altre historiador i també bon amic que era força diferent d'ell, però que en la meva opinió eren força complementaris, Josep Termes, un altre historiador al que dec moltíssim. Se m'ha demanat que faci una avaluació general sobre el significat de l'obra de Josep Fontana.
Això és impossible d'exposar en uns pocs minuts. Per això, ara només podré oferir-vos una breu aproximació a les seves aportacions historiogràfiques i després analitzaré amb un cert deteniment solament un llibre seu, una de les seves darreres publicacions, una reflexió acurada sobre la història mundial de la segona meitat del segle XX, un llibre que el va consolidar com a, en la seva projecció internacional. Realment, la seva és una obra que assoleix una rellevància considerable tant per la seva dimensió com per la diversitat temàtica i pel notable impacte científic i social que ha assolit. Més de 30 llibres publicats, centenars d'articles, capítols de llibre, pròlegs, presentacions, monografies, obres de síntesi i d'assaig al costat de recerques acurades, fan que tot plegat sigui impossible esmentar-ho tot en poc temps. I a més, una obra d'una diversitat temàtica notable, que va des de la reflexió sobre els camins i els problemes de la historiografia a la història econòmica, la social, la política, de forma separada o conjunta, des de les qüestions hisendístiques del segle XIX a les formes de l'organització de la societat contemporània, passant pel món de les idees polítiques, per la construcció de les identitats nacionals o el desenvolupament dels més diversos fenòmens col·lectius. Són estudis d'abast català, espanyol, europeu i mundial. I a més, es tracta d'una obra d'un considerable impacte científic i social i de tan gran importància que alguns dels seus llibres han esdevingut uns clàssics, essent reeditats de forma constant i traduïts a més de 10 llengües. Crec que aquesta sala està present el traductor japonès del seu llibre sobre la identitat dels catalans. Fontana començà estudiant les relacions entre el creixement econòmic, les estructures de la societat i l'estat liberal, per així poder analitzar amb solvència com els grups dominants controlaven la nova societat capitalista i asseguraven el seu poder. Analitzant el cas espanyol, la fallida de la monarquia absoluta per endinsar-se després en les característiques de la revolució liberal de principi del segle XIX. Així, el 1971 publicà La quiebra de la monarquia absoluta, una tesi molt innovadora que explicava per què fou inviable el règim absolutista a Espanya després de la pèrdua de bona part de l'imperi colonial americà, donat que el sistema hisendístic dels Borbons es mantenia econòmicament mercè als recursos que venien d'ultramar, que suposaven més de la meitat del total. Aquesta transcendental aportació aviat li seguiren altres obres que venien a mostrar, amb un rigor excepcional i un estil extremadament atractiu, les moltes contradiccions de la revolució liberal a Espanya durant la primera meitat del segle XIX. Va estudiar amb deteniment les limitacions i les carències que hi havia a la vida política per a que a l'Espanya de llavors pogué haver un autèntic exercici de les noves llibertats. I també analitzar les grans dificultats existents perquè la majoria dels camperols poguessin accedir a la propietat de la terra. I en el terreny social va insistir a explicar-los com el retard econòmic espanyol havia impedit la creació de mecanismes potenciadors de mobilitat social i de promoció laboral. Durant més de 40 anys, Josep Fontana ens va transmetre un conjunt d'explicacions convincents sobre com Catalunya, a causa de tenir un model de desenvolupament econòmic i social més avançat i més modern que la resta de l'Estat, es va veure hipotecada i frenada ja des de mitjans del segle XIX per les pors de les classes dirigents espanyoles. Denunciar amb un munt d'informació el significat i les conseqüències del antiindustrialisme de les classes dirigents espanyoles. Perquè, segons Fontana, aquests sectors prioritzaven la defensa dels seus interessos, particulant les possibilitats de construir una societat molt més avançada. D'aquesta manera, el segle XIX hispànic,
com també al segle XX, estaríem farcits, com ell mateix va escriure, d'aspiracions no realitzades i de problemes mal resolts i de projectes de canvi econòmic i polític abandonats a mig fer o fet fracassar per aquells que veien en perill els seus interessos particulars. En les seves recerques, Fontana es va explicar amb solvència que les situacions socials injustes no derivaven de qüestions ineludibles, sinó que sempre era el resultat d'unes decisions interessades, de les prioritats polítiques imposades pels grups socials que han ocupat els llocs dirigents. Aquesta és també la gran significació política de la majoria dels seus llibres. Són unes aportacions de gran influència no sols en el terreny científic i acadèmic, també constitueixen unes reflexions ideològiques aclaridores que han ajudat a obrir els ulls, com a mínim, a un parell de generacions. A finals de l'any 2011, Fontana publicà un llibre d'una ambició intel·lectual excepcional que de seguida es va convertir en una fita historiogràfica a nivell mundial. Por el bien de l'imperio, una història del mundo des de 1945, un llibre que aviat fou traduït a diverses llengües. Amb aquesta obra, Fontana assumia un repte gens fàcil, afrontar i intentar explicar com va ser possible que la gran il·lusió sorgida després del desastre de la Segona Guerra Mundial, de construir un nou ordre internacional guiat per l'entesa i el progrés col·lectiu, es frustrés. I que 7 dècades després el món es trobés davant un notable desordre econòmic i amb no poques dificultats perquè la democràcia predominés realment en el planeta. Recordeu que el 2011, quan es publicà aquest llibre, era un dels pitjors anys de la crisi econòmica. Fontana explicava el com i el per què d'aquest procés amb un fil conductor lúcid i atractiu i amb una documentadíssima anàlisi que ocupava 1.200 pàgines. Era, de fet, el resultat de 15 anys de treball intens. Era realment un repte historiogràfic, no fàcil, donat que, com tots sabem, la història del temps present està plena de simplificacions, d'ocultacions i de manipulacions. Es tracta d'una historiografia que sovint tendeix a legitimar el present distorsionant el passat per tal de justificar normes de conducta poc ètiques que restarien en evidència si s'expliquessin seriosament les arrels ocultes que les motivaren i les seves autèntiques intencions. Contra tot això, va voler combatre Fontana, fent una exhibició impressionant de coneixements i un excepcional ús de fonts documentals de tota mena de procedència. I amb un rigorós ull crític va aprofundir i analitzar els principals esdeveniments històrics del nostre temps. L'obra descriu amb agudesa els diversos i complementaris processos que es van desenvolupar a realitats territorials tan diverses com Europa, Amèrica del Nord, Àfrica, Amèrica Llatina o l'Orient Mitjà, al llarg de les darreres 7 dècades, i cercava d'interpretar les principals causes dels conflictes i les seves repercussions. Explicava les complicitats i les claudicacions dels més diversos règims polítics davant la pressió aclaparadora dels grups privilegiats, capaços de defensar els seus interessos fent ús de tota mena de recursos. Observava que si bé als països centrals s'havia produït una millora del nivell de vida i un repartiment més igual de la riquesa, això havia estat molt menor a les perifèries. Senyalava que les millores econòmiques i socials assolides als anys 50 i 60 van ser en gran mesura provocades per la por a l'altre bloc ideològic i també per la por a les tensions interiors. Així, els successos de París i de Praga del 1968, per exemple, mostraven, segons Fontana, que era impossible un canvi radical dins de cadascú dels sistemes mundials creat a la postguerra. Explicava com després de la crisi econòmica dels anys 70
i la desaparició de l'amenaça comunista, s'havia produït un increment notable de les desigualtats i de les discriminacions, i que fins i tot estaven sent amenaçades les conquestes socials. I denunciava que s'estava estenent força una convicció conformista de que els sistemes polítics actuals, tal i com estan establerts, no permeten gaires canvis polítics. Sostenia que la crisi econòmica de principi d'aquest tercer mil·lenni, amb l'absència de mecanismes de control dels mercats financers, no sols afavoria els especuladors, sinó que mostrava que no hi havia cap voluntat política, ni a la Unió Europea ni als Estats Units d'Obama, per establir autocorreccions del sistema. El seu balanç final no era optimista. Constatava que la gran majoria de la població mundial es veia incapacitada per a superar la condició de subordinació i que restava impotent davant l'absència de sortides alternatives. I així afirmava que 7 dècades després de la Segona Guerra Mundial, les diferències entre els molt rics i els altres eren més grans que mai. Josep Fontana estudiava tot aquest complex procés històric mercè a l'ús d'una bibliografia mundial més actual i de nombrosa documentació de tota mena de procedència. Des de la produïda per la CIA i el Departament d'Estat nord-americà fins la procedent d'arxius soviètics, britànics, alemanys, etc. En aquesta obra relativitzava l'ús que se'n feia dins del bloc occidental de les mateixes llibertats polítiques, especialment per part de les diferents administracions nord-americanes. Així oferia una visió escruixidora dels condicionaments i les limitacions de l'accés a la independència de molts països africans i la protecció que els Estats Units varen donar a la majoria de les sagnants dictadures asiàtiques, latinoamericanes i africanes durant els anys 50, 60 i 70. Però Fontana també responsabilitzava el desaparegut bloc soviètic de la crisi política i econòmica mundial. Denunciava que al darrere de la cega creença de que s'estava en possessió de la raó històrica, els dirigents dels països socialistes havien construït unes dictadures obsessionades per l'enemic exterior i per l'enemic interior. D'aquesta manera, repassava en cura el significat de les purgues de Stalin, la desestalinització de l'etapa Khrushchev i mostrava com els rígims règims socialistes havien liquidat amb procediments brutals totes les mostres de malestar, crisi hongaresa, txeca, polonesa. Igualment constatava que l'enfonsament del bloc comunista, en bona part provocat per la mateixa ineficiència del seu sistema econòmic, s'havia produït a una velocitat sorprenent, fet que explicava que les transicions vers el sistema capitalista fossin tan improvisades i que beneficiessin a no pocs membres de les antigues castes dirigents. La tesi final del llibre tal vegada pot semblar pessimista. Per a ell, era evident que el món actual no era el que hagués pogut ser si, per exemple, hagués predominat realment l'esperit proclamat a la Carta de l'Atlàntic de 1941. L'obra finalitzava amb una clara denúncia. La gran majoria dels 7.000 milions d'habitants del planeta tenien poques esperances de millorar realment la seva existència. Estem, escrivia, en un món desorientat que ha perdut bona part dels seus referents polítics i històrics. Amb aquest llibre, Fontana ens va oferir una tesi interpretativa molt valenta que pretenia servir de reflexió documentada per entendre i per debatre què és el que ens havia portat a la situació actual. Les seves tesis no eren fruit de l'especulació ni de priorismes ideològics, sinó d'un rigorós i honest treball passat en uns coneixements aclaparador. Tots els lectors d'aquest llibre vàrem quedar sorpresos davant les 200 pàgines de referències bibliogràfiques i de fons,
entre les que destacaven la nombrosa documentació diplomàtica recentment desclassificada i una molt abundant informació extreta de la xarxa. Fontana utilitzava en aquesta obra fins als darrers articles escrits per economistes tan prestigiosos com Krugman o Stiglitz. L'obra era realment un pou d'erudició que sorprenia per la portentosa capacitat d'assimilació dels milers de referències que ens oferia. I a més, Fontana, com sempre, emprava un estil impecable que feia fàcil i amena la lectura d'un llibre malgrat el seu volum considerable. Molts lectors quedaren aviat enganxats per la brillant narració i pel descobriment de tantes coses que ens havien amagat o que havien estat descaradament manipulades. Realment, no hi ha cap historiador català, ni tampoc espanyol, que hagi elaborat les darreres dècades un estudi de tal magnitud i l'ho hagi realitzat amb aquesta solvència científica. Amb aquest llibre, Fontana es va mostrar, en la meva opinió, com un historiador més documentat que el mateix Eric Hobsbawm i amb tanta o més lucidesa que un Tony Hewitt. Aquest monumental llibre va ratificar Josep Fontana com un historiador de categoria mundial. Acabo. Si avui analitzem què ha aportat i què significa la seva obra dins la nostra historiografia, hem de convenir d'entrada que els seus llibres són d'aquells que perduren malgrat el temps passat des de la seva publicació. Les seves tesis, modificades i matisades constantment per ell mateix, són d'aquelles que han arrelat i que han estat acceptades fins i tot per historiadors que pensen de forma molt diferent. Josep Fontana, en llibres com l'esmentat, va mostrar posseir una concepció reeixida i seriosa del que ha de ser la feina de l'historiador avui. Va mostrar posseir una inquietud intel·lectual excepcional en plantejar-se les preguntes oportunes, adients i necessàries, i defensant que sempre calia donar respostes a les demandes socials plantejades. Els que el van conèixer sabem que al darrere del seu posat seriós hi havia una persona de fàcil accés que sempre va mostrar actitud desinteressades i generoses. Per en Josep Fontana, l'ofici d'historiador, que implicava bàsicament l'ús d'una metodologia rigorosa en el camp científic, havia d'anar també vinculat al desig de pensar històricament amb la finalitat d'entendre el món que vivim. Ell mateix va escriure que una de les tasques més importants de l'historiador d'avui era incitar a no acceptar, sense crítica, molt del que encara segueixen explicant-nos, i sobretot allò que pretén perpetuar l'ús de la història com un instrument de conformisme social. Sostenia que només des d'una òptica crítica, des d'una visió depurada de tòpics, podríem començar a elaborar, entre tots, una nova interpretació del passat capaç de donar-nos respostes als molts interrogants que tenim avui. Realment, molts, i no solament els historiadors, notarem a faltar les seves reflexions, sempre acurades, pertinents i estimulants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere Aragonès, vicepresident del Govern i conseller d'Economia. Tens la paraula per cloure aquest acte. Moltes gràcies, molt bon vespre a tothom. Senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Jaume Sobrequés, president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, professors Joaquim Albareda, Borja de Riquer, senyores i senyors, és per mi un plaer, un honor participar en nom del Govern de Catalunya en aquest acte d'homenatge a Josep Fontana, que és alhora la sessió inaugural del curs 2018-2019 de l'Institut d'Estudis Catalans. Vagi per endavant la dificultat
per, després de les intervencions dels professors de Riquet, Albareda i del professor Sobrequés, de poder fer alguna aportació complementària que porti coses noves al que ja han dit de Fontana. Ho intentaré, amb permís dels presents. Des de la mort de Fontana se n'ha escrit força i se n'ha dit més del seu mestratge i de la seva connexió amb historiadors catalans del segle XX. Fontana en parlava en un volum titulat L'ofici d'historiador, que recollia unes conferències a la Universitat de Girona de ja fa, crec recordar, una quinzena d'anys. En esmentava uns quants, n'esmentava referents de la historiografia del país que l'havien marcat, cito Ferran Soldevila, Pierre Vilar, Jaume Vicenç Vives, Edward Thompson, en l'àmbit de la historiografia europea, i Fontana ha estat un continuador, un molt més que digne continuador de l'aportació d'aquests grans historiadors al país, i ha construït uns fonaments forts de l'historiografia catalana dels nostres dies. De fet, molts dels historiadors, historiadores del nostre país, d'una manera o altra, se senten marcats, se senten fills intel·lectuals, fills metodològics, també, de Josep Fontana. Mestre i referent d'historiadors, les seves obres sobre metodologia, sobre teoria de la història, sobre l'aproximació, sobre aquesta manera de treballar l'ofici d'historiador, són un referent per a estudiants, per membres de la comunitat acadèmica i, de fet, per tots aquells interessats en la història com a ciència social. De fet, alguns dels seus deixebles el podrien anomenar segurament un historiador total, no? En referència també en aquesta manera d'estudiar la història, en aquesta escola de la història total, que ell és un dels seus més grans representants. Aquesta concepció integral de la història, aquesta concepció que tenia mirades molt diverses, se n'ha esmentat abans, política, econòmica, social, amb una capacitat d'analitzar la història del país, la història de Catalunya, però també la d'Europa, en moments històrics i en etapes molt diferents, i també, també des del punt de vista de diferents branques de la història. De fet, sobre l'ofici d'historiador, ell n'havia escrit força. Un exemple és la història dels homes, en què destaca la important funció social que desenvolupa la història. Com dèiem, Fontana és un historiador de referència per la història de Catalunya, per la pròpia historiografia dedicada al país, per tant una mirada que alguns en dirien domèstica, però amb ulls globals, i aquí doncs ja se n'ha destacat per part dels qui m'han precedit en l'ús de la paraula, però la formació d'una identitat, una història de Catalunya, és un dels seus llegats més importants, que permet aquesta visió de mirada llarga, de mirada més, molt des d'angles molt diferents, el que ha estat la història de la nostra societat. Però Fontana també ha estat un historiador amb mirada global. No s'entén la història del nostre país com una part aïllada de la història de la humanitat. I, de fet, les preocupacions de Fontana pel que fa a la història de Catalunya, pel que fa a la societat catalana, són les que compartim amb la resta de la humanitat: les desigualtats, l'explotació que es pateix per aquí, també al país, i en altres racons del món, la lluita per l'emancipació social i per la llibertat de totes les societats. Fontana tenia una visió crítica del món. Abans el professor Riquet n'ha parlat, d'aquesta visió pessimista d'algunes de les darreres obres. Ell va denunciar aquell consens posterior a la Segona Guerra Mundial, on aquestes democràcies occidentals compartien espai i en certa manera legitimaven alguns règims dictatorials com el franquisme, que ell va combatre. De fet, a la seva obra, Por el bien del imperio, ho destaca força. També va ser un historiador compromès amb algunes visions
que consagraven aquesta visió intel·lectual de que del determinisme del capitalisme com a fi de la història. La seva resposta a Francis Fukuyama, quan teoritzava la fi de la història, en la història després de la fi de la història, és un exemple d'aquesta aportació. Per tant, Fontana ha estat un historiador del país, però també un historiador del món. Al costat, en paral·lel, de forma indestriable, el seu ofici d'historiador era un intel·lectual compromès amb la seva societat, compromès amb el país i compromès amb les grans causes de la humanitat. I també voldria posar en valor aquest aspecte de Josep Fontana. Va ser aquell historiador, aquell intel·lectual compromès, més militant d'idees i de causes que no pas de partit, malgrat la seva etapa de militant al Partit Socialista Unificat de Catalunya, el seu compromís amb un món més just que combatés les desigualtats. Ell va refusar sempre convertir-se en un intel·lectual orgànic per mantenir la seva independència, la seva heterodoxia, la seva mirada crítica, que era el que li donava la seva llibertat, en definitiva. Va ser crític amb la transició del franquisme al règim actual. Va ser crític en els procediments que es van portar a terme, les renúncies que va comportar, i també amb el règim i amb la situació que encara avui patim. Fontana, per això, estava compromès amb el poder transformador de la gent. De fet, creia en aquesta història dels homes, en aquesta història dels homes i les dones, en aquesta història de la gent. Un Fontana compromès també amb els valors de la democràcia. De fet, cito textualment unes paraules seves en què aquests valors de la democràcia, de la llibertat, els entenia com un element indestriable de la configuració de la societat catalana com una societat diferenciada, com una societat pròpia, com una societat que es reconeix a si mateixa. Cito textualment. Un sentiment que ha perdurat en el temps i que ha arribat en plena vigència al present, quan es referia a la lluita pels drets i les llibertats, havent resistit 500 anys d'esforços d'assimilació amb tres guerres perdudes, 1652, 1714, 1939, sotmès a unes llargues campanyes de repressió social i cultural que encara avui perduren. Una trajectòria que permet mantenir l'esperança que passi el que passi, aquesta voluntat de seguir essent nosaltres mateixos, contra totes les negacions i contra tots els desafiaments, seguirà persistint en el futur. De fet, quina manera més maca de descriure una societat que aquella que està guiada per la lluita, per la pròpia emancipació social, per les pròpies llibertats d'aquesta societat. Després de la seva mort, van reproduir-se algunes de les darreres entrevistes que va concedir, que per molts són una carta de navegació intel·lectual, d'una carta de navegació per trobar un millor anàlisi de la situació que pateix el nostre país i, per tant, de tenir la seva visió com un instrument per portar-nos a millorar el nostre compromís amb la societat, per prendre millors decisions des de les institucions, per estar més compromesos que mai amb la democràcia, amb la reducció de les desigualtats i amb la llibertat de les persones i amb la llibertat dels pobles. Per tant, no podem fer res més que agrair a Fontana tot el seu compromís, tota la seva obra. Ell va ser un mestre d'historiadors, per tant, el seu llegat, en certa manera, continua en moltes de les tasques, de la recerca, de la investigació històrica que estan fent moltes generacions d'historiadors al nostre país. Aquest és el millor llegat i seguirà sent un estímul, segur, per aprendre, com deia Pierre Vilar, a pensar històricament i, per tant, a partir d'aquesta anàlisi, fer una societat millor, que és el que dona sentit, és el que dona sentit a la funció social dels historiadors i historiadores, com el mateix Fontana havia escrit. Per tant, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, per haver organitzat l'acte d'avui. Gràcies als senyors Sobrequés, Albareda, Riquer, per les seves intervencions i esperem que aquest sigui el primer d'actes de record, de posada en valor, de mantenir la vigència de l'obra de Fontana, que ens ha d'ajudar de ben segur a mirar críticament el nostre país
i sobretot tenir eines per millorar-lo de cara al futur. Moltes gràcies a tots. Bona nit. Moltes gràcies, vicepresident. Queda inaugurat el curs 18-19 de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Gràcies.